Estrenem l'aparcament d'Enllaç a Vic, un aparcament exclusiu per persones usuàries del transport públic interurbà amb 83 places. Per què? Per facilitar l'accés al transport interurbà als usuaris del tren i dels autobusos i fomentar així una mobilitat més sostenible i eficient. Qui pot aparcar i quant temps? De les 5 del matí a les 5 de la tarda només hi podran aparcar els vehicles d'aquelles persones que facin servir el tren o l'autobús i que hagin tret un tiquet digital i gratuït mitjançant l'aplicació mòbil Park and Load. Fora d'aquest horari, és a dir, de les 5 de la tarda a les 5 del matí, hi podrà aparcar tothom lliurement, encara que no agafeu el transport públic interurbà. Com s'ha de fer? La primera vegada que hi aparqueu, us heu de descarregar l'aplicació Park and Load al vostre mòbil i registrar-hi el vostre vehicle. Cada vegada que hi aparqueu, assegureu-vos que teniu el Bluetooth activat. Un cop aparcat, marqueu a l'aplicació que ja heu estacionat. Manteniu el Bluetooth activat. Quan arribeu a l'estació de tren o d'autobús, el tiquet ja es validarà automàticament quan passeu pel costat del senyal de validació. Sobretot, tingueu en compte que teniu un màxim de 20 minuts per completar la validació. Amb aquest nou aparcament, Vic es continua posicionant com el referent en foment de la mobilitat sostenible entre les ciutats mitjanes del país.